Inaugurada aquest dissabte la 38a mostra de pessebres d'Esparreguera, una mostra que mantindrà viva la tradició d'aquest art escenogràfic a casa nostra, tot adaptant-se a les circumstàncies d'aquest any de pandèmia del Covid-19 aquí a Esparreguera. Aquesta mostra, enguany, la trobareu en un format reduït i també amb canvi de lloc. Aquesta vegada s'han instal·lat a les anomenades galeries i plaça de l'Ajuntament, els locals assenyalats amb els números 15 i 16. Obres escèniques dels membres de l'Associació de Pessebristes d'Esparreguera, de la Daniela Garcia, d'en Pere Durà, d'en Joan Montoriol, de l'Àngel Ribó i del Josep Colomer. L'exposició romandrà oberta i visitable del dissabte dia 12 de desembre del 2020 fins al dimecres dia 6 de gener del 2021. Tothom és convidat de visitar-la.